Bon dia. Avui és un dia típic, tinc un judici a Granollers i la dificultat està en la logística. Primer, esbrinar on és el jutjat, trobar la toga, trobar la sala i esbrinar si el jutge entén el català. Parlar segur que no el parla. Bon dia, ja sóc al jutjat, ja hi havia estat aquí. Ja havia fet algun judici fa uns anys, laborals, ara m'he recordat. Ara vaig aquí al Col·legi d'Advocats a veure si trobo la toga. Bé, ja he trobat la toga, el Col·legi d'Advocats i la sala. Ja ho tinc tot. Ara només falta esperar per l'hora per fer el judici. Bon dia, ja he acabat el judici en aquell edifici d'aquí darrere tan lleig. Brutalisme, em sembla que se'n diu d'això arquitectònicament. Desastre edifici, no sé per què els fan tan lletjos els jutjats. Ja hi havia anat a aquest jutjat un cop, fa anys, un tema social, que em van pagar calés en metàl·lic i jo estava collonit perquè era novato i no sabia si els pagarien bé i com els havia de comptar. Al final vam anar amb l'advocat veterano en un bar i ho vam comptar i ja va. I el judici avui molt bé, una audiència prèvia, m'han admès tota la prova, judici per al mes d'octubre, a finals d'octubre, 21 d'octubre. La jutge molt bé, mig catalana, em sembla que és valenciana perquè ha començat a xaporrejar una mica el català. Jo, evidentment, ho he fet tot en català perquè m'entenia. Si no m'entenen, no ho faig en castellà, però si m'entenen, no ho faig en català. I ella ha parlat en castellà, però bueno, m'ha entès perfectament. O sigui que, bé, collonut, bon dia avui. Salut!